Maribel Muñoz Simó. María José. Marta Mestre, 33 anys. Dora. Lorena. 75 años. 47 anys. 42. 35. En estos moments estic jubilada, però he sigut professora de física i química. Mestra. Repasadora. Pepa Felguera. Nerea Sánchez. Ama de casa. Terapeuta esteticista. 64 años. Isabel. Isa. María Dolores Segura Pilán. Carmen Olivares. Sulma Castillo. Ama de casa. Carnicera. Administrativa. Professió, pues, ha treballat en fàbrica operària. Pues ya estoy jubilada. 58 anys. 26. 36. 42. 50. Acabo de cumplir. 51. 72 anys. 74. He sido ama de casa, pero me he salido a hacer faena. Pero ama de casa. Ama de casa. Ara en mis labores jubilada. Tècnica de recursos humans. Arquitecta, però estic exercint com a professora de matemàtiques. Mestra de l'Escola d'Adults d'Informàtica. Estudiant. No. Que ningú. Sí que m'han comentat alguna vegada que ves a espaiar, no tornes embarassada a casa, en comptes de dir altre tipus de coses. Me habló mi hermana mayor. Mis padres. Juntos. Moltes persones. La primera crec que mon pare. No. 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 A quin sant? Ma mare... No. Sí, claro. La meva abuela, que jo em criï en ella. Ma mare i també a l'institut. I també, bueno, lo típic que parles amb les amigues, gent que té en confiança, però poc més. Crec que en l'escola. Mi abuela. Pues en les amigues. Bueno, ningú. A ver... Mi cuñada. Yo creo que yo misma buscándolo. No creo que me hablaran. Yo creo que yo misma. Jo la me pegava per llegir molt. Era una passió que tenia entonces, pues, dels llibres. Entre las amigas del colegio. Nadie. Buah, la xerrada de l'institut i pincellaes. Cuando tuve el hijo, el primer hijo, yo no había ido nunca. Pues als 24. Només em vaig casar. 20 o 21 o 22 seguro. Als 16 o 17. 15. De neu? No ho sé, 20 anys. Quan tenia 23. Pues después de casar. No recorde ara els anys que eren que tingui un problema d'infeccions. Però no recorde. No recorde, ja major seria. Ginecològica, que no he anat. Una vegada, però, vamos, va ser... S'acaba pronto, vull dir que vaig poder... No. No. Sí. Sí. Sí, més d'una. ¿En el trabajo? No. Sí, una vegada un chaval en Baus me pegaba y le iba a llamar la atención y me demanaba disculpes, pero no. Solo fue ocasionalmente, pero eso también... El preservativo. El llevar las cuentas. No, no he gastado nunca. Pastilles. Yo siempre hacía la marcha atrás, aunque siempre. Doncs ara, com a que ningú. Però sí que vaig estar prenent la píldora i posteriorment Portí diu que va ser un desastre i no me'l tingueren que llevar pronte, i després va ser la meva parella la que va dir que jo ja havia fet prou i va decidir ell fer-se l'operació. És que quan tingués xiquets m'operaren per no tindre més. O sigui, l'operació, el lligament de trompes. Tindria que pensar un poc, espera. Pense que el preservatiu. L'anell, la pastilla, les he provades les dos. Ara ninguna. Ara ninguna. Sí. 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 No. Bueno, pues si lo he experimentado, yo no me acuerdo.
Bueno, doncs ara l'àmbit que anem a abordar és de drets reproductius i de salut. Durant molts segles, durant molts anys, a les dones se'ns ha llevat aquesta part de decidir sobre el nostre cos, relacionat amb el tema del part, on polítics o metges han pres aquestes decisions, no pas que estan destinats més a la comoditat del metge que ha tenir aquest part que a les necessitats de la dona i al cicle reproductiu per a donar a llum. Per altra banda, en moltes ocasions, la limitació i la prohibició de l'avortament, un avortament lliure i en condicions que permetin que la vida de les dones no se fiquen en risc, com s'ha ficat, i que s'ha cobrat la vida de moltes dones. I, per altre costat, la prohibició al voltant de la menstruació, no tant la prohibició, sinó el silenci, la falta d'informació, la falta d'una educació afectiva sexual impulsada des de l'escola, que ens permeta establir tipus de relacions afectives i sexuals més igualitàries i no centrades en el plaer dels homes i seguir limitant la sexualitat i el plaer de les dones. No sé, per aquí. Jo crec que, a banda d'això, també es hauria de pensar en el fet que el terme o l'expressió de perdre la virginitat sempre és com que s'ha considerat més important, un fet de més importància en una dona que en un home, i jo crec que això té com un transfons més masclista, pel fet que s'ha dit tota la vida de has d'anar amb cura, amb qui perds la virginitat, perquè és com que te deshonraves a tu mateixa, el que ells d'avui a dia de perdre la flor, totes aquestes expressions que al cap i a la fi és com perdre la teua honradesa, la teua dignitat, i que és una qüestió molt masclista, pel fet que als homes no és igual, i això és en molts termes respecte a la sexualitat. Això t'he donat la raó, perquè sí, estava sentint-te i era com recordava jo quan els pares, les mares sobretot, te diuen ves espai, perquè jo quan va baixar el cos, el primer que me va dir ma mare, ves espai en els homes. I jo dia, però què passa? Jo que me pensava que ja estava en un bes que te pegara algú, algun amiguet teu que te pegara un bes a la galta, ja anaves a tindre un xiquet. Entonces, està la cosa, això, i la virginitat sobretot, jo sempre he pensat, jo aniré, me casaré i aniré a l'altar virgen i tot això, ho vaig fer, però que si haver tingut que anar a l'altar ja no està sent verge, doncs no haver passat res, perquè al cap i al fi, jo què sé, és una cosa biològica que tens en el cos i jo què sé. Entonces, quan ho has dit, m'ha venut molt bé perquè he recordat coses de la meva infància. Jo agafant un poc el que esteu comentant, i seria com aquesta càrrega de responsabilitat que seguim tenint les dones en el tema de cuidar-se sense donar aquesta educació als homes per al tema del respecte quan estem parlant d'unes relacions sexuals o de situacions que hem vist en l'actualitat, de violacions, d'agressions sexuals que a la premsa apareixen constantment, on pareix que les xiques tinguin que ser les que no anem soles per el carrer, les que els cuidem, quan per l'altra banda no n'hi ha aquesta càrrega de respecte i que seguís caigant en aquests temes la responsabilitat en les dones. Per això amb vosaltres, jo en el meu cas, quan les meves filles ja les vaig veure en una edat en què eixien per la nit, que venien tard a casa i tal, no els diguin o es paguen els homes, sinó que les agarri i les digui mireu, vaig a demanar-vos una consulta en la planificació familiar per a que adopteu cada una el que vulgueu un mètode anticonceptiu, perquè el que passa és que per un descuit o per una mala informació vingueu a casar carregades. Els homes no passa res, es llaven les mans i ja està, però tu tens que enfrontar-te o a una personeta que no ha demanat vindre i que damunt li fastidiarà la vida d'ella o recurrirà a un mètode que en fi, que tampoc jo soc partidària de l'avort, ho dic així, lliure, en garanties i tot, perquè és una hipocresia pensar que mentre les pobres es posaven en mans de carnissers i de dones que es feien barbaritat i les riques se n'anaven a Londres en avions i avortaven allí en una clínica i les xifres no les diuen, però eren un fum de gent. Entonces hi ha que donar una educació de dir pot passar això, doncs els mitjos. I sobretot les dones ja llevar-nos de damunt una sèrie de tiranies que per cultura i perquè interessa a la societat les estem patint.
I allí tiranies que... entraria un poc la necessitat d'una educació afectivo-sexual, Naturalment. no des de l'escola. Però és que això és Però jo crec que també que és el que diu, és un dret i no sobre l'escola. Jo crec que també l'àmbit familiar ha de potenciar això. Igual que l'Ola pot en un moment donat haver dit a les seues filles aquestes possibilitats, ves a planificació familiar, quan tu tens fills el que fas és dir-li, mira, tens una edat que vas a poder tindre relacions, les has de tindre segures, respetuoses, i li dones les orientacions que penses com a família. Jo crec que això també costa molt, perquè costa molt parlar en una taula de casa de... Sí, és un tema tabú. Que quan és una cosa normal, no? No sé. Però jo crec que és un dels temes que menys ha avançat, potser, no? En tota la... Perquè jo estava sentint a Mari Carmen i jo, per exemple, a mi m'he passat exactament igual. Vull dir, sobre n'hi havia una diferència d'edat, la falta d'informació era la mateixa. Evidentment, en el col·le sí que t'informen i demés, però era com un tema que costava més parlar en casa. Em sembla, a tu a lo millor en el col·le t'han informat, però a mi no. Jo en el col·le de sexualitat no parla mai. Jo m'enteré d'uns llibres que tenia un cosí meu que té 10 anys més que jo, de sexualitat, i ahí me vaig empapar de tot. I vaig veure un home despullat i una dona despullat. I entonces vaig veure el pene que tenia l'home. Nosaltres ja teníem la tele i tot i ja se veien coses, però vull dir que eren temes que costaven parlar en Però casa. fixeu-se que també potser el tema de que ara sí que n'hi ha més informació, però al mateix temps poden haver altres elements que fan interferències, no? Com pugui ser on s'eduquen els joves i les joves en el tema de la sexualitat en internet, en pornografia, la que fan... pornografia està fent molt de mal. Jero, i després Anna, que també volia dir que avui la tecnologia està fent-los molt de mal, perquè veuen coses que no tenen que veure i entendre la sexualitat amb respecte i com una cosa normal ho veuen una cosa tirana. Jo ho he tingut això problemàtic. Una, prohibit en casa de comentar de sexo ni de res. Una altra, en la iglesia, prohibit perquè era pecat mortal. I com era tot prohibit, no se comentava res. A mi educació sexual en casa no, en l'escola ni nomenar-ho. El que m'ha anat ensenyant és d'una amiga a altra ens han dit alguna cosa, però molt tampoc, perquè també estaven en la mateixa situació que jo, no sabíem res. L'únic que passa que, clar, m'agrada llegir i he anat averiguant les coses. Entonces, ja duia una idea, però saber-ho, no. Jo crec que no és formació, exacte, la paraula clau, formació i recollir des dels distints agents que sí que tenen incidència i que són responsables, iniciant des de la pròpia acció que podem fer cada persona individualment, de procurar a les persones del nostre entorn poder tindre aquesta relació afectiva, aquesta educació en aquests àmbits que són tan importants per a crear després relacions des del respecte. Yo es que no lo sé, eso no. Home, en els últims 50 anys sí que han canviat, no el que volguérem, però sí que han canviat, pues estan fent moltes coses i la gent va adaptant-se, va canviant, però no tant com voldríem que els 50 anys pesen. Pero més últimament. Bueno, yo veo que sí, que han cambiado bastante. Poquet a poquet, però sí. Clar, sí han canviat. Molt. Sí, mucho. Hombre, claro que sí, molt. I pa bé. Han cambiat, pero poc. Sí. Han cambiado mucho. Quedan cosas por cambiar, pero han cambiado muchísimo, sí. Pense que han canviat, malgrat tot això, queda encara molt de camí per fer. Un poco. Por suerte sí, yo sí creo que sí. Bueno, n'hi ha molt per fer, però sí, algo ha canviat. Sí, han canviat, però encara no hem arribat a la igualtat. Sí. Sí, claro. Han canviat, però encara queda molt per recórrer i molt per lluitar encara. Pense que han canviat, però haurien de canviar més i encara queda molt per fer endavant.